Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest acte inaugural del Congrés Internacional Catalunya i els Països Catalans abans i després de l'11 de setembre del 1714. S'han dit moltes coses d'aquest 1714, se'n diran encara més al llarg de l'any, però entenc que pel programa que s'ha preparat de conferències sentirem coses força interessants. Hi ha un aspecte que m'agradaria esmentar de passada, i és que si es poden dir coses d'abans i després de l'11 de setembre del 1714, és que alguna cosa important va passar que va fer canviar poc o molt això que de manera bastant segurament poc encertada es diu el fil de la història, la trajectòria de la història, que no se sap ben bé quin és o se sap a posteriori, perquè la història no té trajectòria, o dit d'una altra manera, té prou aspectes contingents com per que qualsevol esdeveniment, per petit que sigui, començant per allò de la faula, de la cançó infantil, del clau, de la ferradura, del cavall, del general que es va perdre i gràcies a aquesta pèrdua el general va perdre la batalla, es va perdre la guerra, etc. Per coses molt petites, aquesta trajectòria històrica pot variar i molt. És evident que el 1714, l'11 de setembre, no va passar una cosa petita, van passar coses molt grosses, però m'agrada destacar aquest aspecte de que aquest abans i aquest després, potser sense l'11 de setembre de 1714, hagués estat exactament igual o una mica diferent o molt diferent, com ens agrada de creure tots plegats. Com he dit alguna vegada, jo no sóc historiador, però aquests aspectes penso que s'han d'esmentar i, sense més preàmbul, donaré la paraula al coordinador i també el sentiran en el seu moment quan faci la seva intervenció, el senyor Antoni Simón, que és el coordinador científic del Congrés. Congrés que l'Institut es complau en presentar avui i que és el primer d'una sèrie de dos altres aspectes que tenen més a veure amb les conseqüències pel comerç, per la recerca, per la ciència, per la medicina. Tindrà lloc, em penso que és el 10 de març, així com aquest està organitzat per la secció històrica i arqueològica, aquest altre està organitzat per les seccions de ciències i segurament alguna altra secció de l'Institut. Doncs sense més preàmbul, té la paraula el senyor Antoni Simón, coordinador científic d'aquest congrés. Endavant, Antoni. Gràcies. President, benvolguts, bona tarda a tothom. Tal com es diu en la presentació del programa del Congrés, la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans, davant la rellevància i la significació de la data que significa l'any 2014, va decidir commemorar els 36 anys de la fi de la Guerra Successió Espanyola a Catalunya i d'aquesta emblemàtica jornada de l'11 de setembre, i ho va voler commemorar, no podria ser d'una altra manera, amb una trobada científica. Un congrés que vol establir un balanç historiogràfic sobre les causes, les conseqüències i el desenvolupament de la guerra en l'àmbit de Catalunya i dels Països Catalans. Però voldria remarcar que, malgrat l'objecte del congrés és efectivament l'àmbit territorial de Catalunya i dels Països Catalans en general, el plantejament d'aquesta trobada científica no vol perdre de vista que la Guerra Successió Espanyola va ser un conflicte complex i multiforme, que no només tingué una dimensió hispana, tal com el seu nom indica, sinó també una dimensió internacional. Un conflicte que ha generat una bibliografia ingent, la qual, cal dir-ho, es remunta als coetanis mateix. La multiplicitat de cares i de facetes, així com dels talls històrics que va suposar la guerra de successió, tant a nivell de la política internacional com a nivell de la trajectòria catalana i hispànica, expliquen aquest interès historiogràfic i fan recomanable, entenc, aquest plantejament obert que m'he referit. Cinc són les
magnituds, i segurament se'n podrien afegir més, que a manera d'introducció, de plantejament, voldria destacar d'aquells esdeveniments que ara commemorem. En primer lloc, la Guerra de Successió espanyola va ser una disputa dinàstica. El factor dinàstic, entrebarrejat amb interessos de tipus geopolític i geoeconòmic, es troba a les causes immediates del conflicte. Com és sabut, l'emperador Leopold I va entrar en guerra l'any 1702 contra França i Espanya, tot arguint una lesió dels seus drets dinàstics, mentre que Anglaterra i les Províncies Unides hi van entrar fonamentalment per evitar que la presència d'un Borbó a Madrid afavorís el control francès sobre el comerç espanyol i americà. De fet, el tema de la successió espanyola havia dominat la política internacional europea durant les quatre últimes dècades del segle XVII i aquí ara ve a convergir tot unes tensions militars i diplomàtiques que s'arrossegaven. Tanmateix, ni els Borbó ni els Habsburgs van ser capaços d'imposar les seves concepcions patrimonials en aquest escenari europeu. L'esperit de Westfàlia, que havia fet triomfar els estats autònoms deslligats d'afinitats històriques o religioses, restà confirmat a la Guerra de Successió i als tractats d'Utrecht. Ni els Habsburg van poder reconstruir l'imperi de Carles V i convertir-se en la potència hegemònica, ni tampoc els Borbó francesos els van desplaçar en aquest paper. A Utrecht, els interessos d'un ordre europeu basat en uns principis d'un sistema d'estats autònoms que garantitzés un equilibri internacional es van imposar els interessos dinàstics. Aquesta seria una primera dimensió, la dimensió dinàstica, però immediatament lligada a aquesta hi ha una segona dimensió, ja que la Guerra de Successió Espanyola va constituir un gran conflicte militar i diplomàtic entre potències europees. Tal com indica el nom, la Guerra de Successió va començar com una contesa amb un fons component dinàstic, però es desenvolupà i acabà com un conflicte entre potències internacionals que dividí pràcticament aquestes potències en dos bàndols. Com és sabut, 1701 constitueix la gran aliança de l'Haia amb Anglaterra, Holanda, l'emperador Leopold I, al qual s'hi afegeixen després Dinamarca, Prússia, la majoria de prínceps de l'imperi i en el 1703 Savoia i Portugal. Aquest és un bloc i en l'altre bloc hi haurà França, Espanya, els electors de Baviera, de Colònia i així també la noblesa hongaresa dirigida per Francesc II Racoccia. Cal dir que aquest conflicte va ser una autèntica guerra mundial. Els seus escenaris principals van ser els Països Baixos, el Rin, el nord d'Itàlia, la península Ibèrica, però també es lluità als oceans, Amèrica. En el seu conjunt va causar aproximadament 1.250.000 víctimes, la qual cosa per aquell tipus de guerres, aquells moments, té una dimensió extraordinària. També l'esforç financer va ser enorme per part de totes les potències i fins i tot en moments de desesperació, quan semblava que la sort de les armes era contrària als Borbons, doncs Lluís XIV en el 1708-9, a més de vendre una gran quantitat de títols nobiliaris, va vendre tota la vaixella de plata i de Versalles. En tercer lloc, sense tenir un caràcter general com les dues facetes que ara he apuntat, cal remarcar que dins la Guerra de Successió van restar subsumits diversos conflictes de caràcter social i religiós. Així, el País Valencià, l'aixecament austracista, es va entrebarrejar amb un moviment antisenyorial que recollia les reivindicacions populars i pageses expressades durant la segona meitat del segle XVII a les revoltes, sobretot la revolta de l'anomenada Segona Germania, la qual, com és sabut, va esclatar a la comarca de la Marina tan sols 12 anys abans que comencés la Guerra de Successió. Però també
A la regió muntanyosa de les Cevens, els camperols francesos es van aixecar el 1703 contra la persecució del culte calvinista, tot involucrant aquesta revolta dels anomenats camisards en aquest gran conflicte europeu. L'aixecament de les Cevens fou de tan magnitud que Lluís XIV va tenir que enviar una part molt important del seu exèrcit, amb el general Villars al capdavant, per sufocar-lo. Els grups principals d'aquests sublevats camisards foren dispersats en el 1705, però malgrat l'exercici d'una repressió ferotge per part de Lluís XIV, la guerrilla va continuar encara fins a 1710. Per tant, en la guerra de successió hi ha un conflicte dinàstic, hi ha un conflicte de potències, però subsumits conflictes religiosos, conflictes socials. En quart lloc, la guerra de successió tingué un vessant molt important com a guerra de propaganda i conquesta d'opinió pública. A finals del segle XVII i a començaments del segle XVIII ja hi ha en el món polític una autèntica esfera de l'opinió pública, i hi ha tallers publicístics ben conformats, i al costat de les guerres amb fusells i amb canons hi ha autèntiques guerres de papers. Guerres de papers endegades per aquests tallers publicístics dels distints poders i governs, que van produir llibres, gacetes, diaris, relacions de successos, que difonien justificacions i consignes. També aquests tallers publicístics escampaven els ecos dels triomfs militars i miraven de desacreditar o fins i tot de demonitzar a l'enemic. Com a exemple d'aquesta organitzada lluita per l'opinió que es va desenvolupar en els anys de la Guerra de Successió, podem posar, per exemple, el cas del partit Tory, que a partir de l'any 1710 especialment va disposar d'un equip de rellevants escriptors, entre ells dos noms ben coneguts, Jonathan Swift i Daniel Defoe, per conduir l'opinió anglesa cap a una solució negociada del conflicte. Igualment, a la península Ibèrica, els bàndols borbònics i austracista van disposar de tallers publicístics ben notables. Però voldria afegir que les batalles per l'opinió pública no solament es lliuraren a través de la paraula impresa i manuscrita. Des del púlpit, des del confessionari, a través dels quadres, dels gravats, mapes, atles militars, també va haver-hi una autèntica guerra de sugestions i de persuasions. Així, els quadres, per exemple, o gravats de les batalles, ens ofereixen sovint una imatge d'exèrcits grans, ben disciplinats, ben enquadrats, ben uniformats, evidentment una imatge completament falsa, però que té l'objectiu de transmetre una idea de poder i de domini. Però finalment hi hauria una cinquena dimensió de la guerra de successió en la qual segurament s'inscriu més a l'objectiu d'aquest congrés, que seria aquesta dimensió en clau nacional i en clau d'enfrontament entre dos models d'estat que la guerra de successió va tenir en l'àmbit específicament ibèric. L'enfrontament entre un model de tipus absolutista i unitarista, propi de la cultura política castellana i molt especialment castellano-cortesana, i un altre model de tipus constitucionalista, respectuós amb les institucions i formes de govern de cadascuna d'aquelles formacions històriques que integraven aquelles monarquies compostes o estats segmentats, un model que seria propi de la cultura política de la Corona d'Aragó i de Catalunya en particular. Com és sabut, en els territoris peninsulars de la monarquia hispànica, les hostilitats es desfermaren l'any 1705, quan Catalunya primer i els altres territoris de la corona després abraçaren majoritàriament la causa austracista. Tensions politico-constitucionals amb el govern central de la monarquia, aspiracions econòmiques de determinats grups dirigents i també factors socials, ja he comentat el cas del País Valencià,
obriren un front bèl·lic peninsular oriental que hi ha diversos coetanis, com és el cas d'Agustín López de Mendoza, un aragonès felipista que va escriure unes molt interessants memòries sobre la guerra, i ja van qualificar de guerra civil peninsular. Amb tot, sembla clar que els elements de tipus identitari o nacional no van constituir el desencadenant del conflicte, però l'ascripció general i ferma de la corona de Castella a favor del Borbó i, contràriament, el bescantament general dels territoris de la corona d'Aragó cap al bàndol austracista van fer que al llarg de la guerra i a conseqüència, especialment, evidentment, de les seves violències, s'atiessin tensions de tipus nacional. I, de fet, cal remarcar que, aprofitant la força i la fortuna de les armes, s'intentà imposar en aquell continente d'Espanya, seria una expressió del segle XVI, perdó, del segle XVII o començaments del segle XVIII, no solament aquest model d'estat de tipus absolutista i centralitzador, sinó també una idea de nació espanyola de tall castellà que la intel·ligència castellana o cortesana ja havia de definir políticament des de finals del segle XVI com un horitzó polític a aconseguir. Ara la força de les armes ho permetrà. El propòsit d'aquest congrés seria, per tant, establir un balanç de la producció investigadora i de les reflexions dels especialistes sobre uns esdeveniments que, amb una dimensió internacional i multiforme, van impactar profundament en l'evolució de la formació històrica catalana. Un balanç que, tal com es pot veure en el programa del congrés, combina dos eixos bàsics. El primer és territorial, ja que l'impacte de la guerra de successió és abordat per especialistes dels distints àmbits dels països catalans. Avui obre la conferència el doctor Patrice Pujada, de la Universitat de Perpinyà, que ens dona aquesta visió des dels nords, des de la Catalunya del nord. Però també poden veure en el programa que hi ha especialistes del Principat, del País Valencià, de les Illes i també especialistes sobre Sardenya. El segon eix del Congrés és que aquesta guerra i la repressió a ella encadenada són també abordades des de temàtiques diverses. Evidentment, lògicament, a l'impacte militar, polític i social de la guerra, però també les seves repercussions en el món de la cultura, de la llengua, de les institucions, del dret i de la vida quotidiana. A partir d'aquests dos eixos és de la manera que hem volgut establir aquest balanç que ens faran els especialistes. Per acabar aquesta petita presentació, només voldria agrair en nom de la secció històrico-arqueològica i en nom també de l'Institut d'Estudis Catalans en general l'acceptació que els ponents han fet de la nostra invitació a participar al Congrés i així també agrair la confiança otorgada per aquestes desenes d'inscrits al Congrés als quals donem la benvinguda i esperem correspondre. Res més. Gràcies. Té ara la paraula el senyor Patrici Pujada, professor de la Universitat de Perpinyà, que ens parlarà de la guerra de successió d'Espanya i les seves conseqüències vistes des dels nords. Endavant. Moltes gràcies. Doncs el títol veritable és la guerra de successió d'Espanya i les seves conseqüències vistes des dels nords, veritat, però també unes Catalunyes, una pregunta, unes Catalunyes, puntual, sense noves plantes, una pregunta. Primer de tot, vull donar les gràcies als organitzadors per la confiança i dir-vos l'honor que tinc.
Perdó. Moltes gràcies. Doncs la Guerra de Successió d'Espanya fou un conflicte europeu resultat, i fins i tot mundial, doncs, resultat de la política espanyola que Lluís XIV seguia des de fa temps. El malaltís Carles II, ajudat pel partit francès, escollí, doncs, poc abans de morir com a hereu, el Borbó Felip d'Anjou, net del rei francès, però també besnet de Felip IV. El que seria l'últim Àustria d'Espanya triar, doncs, l'opció borbònica contra un altre pretendent al tron, el seu cosí Carles d'Habsburg, fill de l'emperador Leopold I. Quan morí Carles II, l'1 de novembre del 1700, per les altres potències europees, el perill era la constitució d'un eix París-Madrid, i així, doncs, com acabo de dir-ho també el doctor Simón, signaren la Gran Aliança, el Tractat de l'Haia, i declararen la guerra a una França i una Espanya per primera i potser última vegada aliades. Catalunya, quan dic Catalunya em refereixo al Principat, Catalunya, el Principat de Catalunya, doncs, fou un dels teatres de les operacions militars, sobretot que apostat pel pretendent austracista contra Castella. Però no tot Catalunya fou partidària dels Habsburg, si considerem que Catalunya va més enllà del Principat. Em refereixo aquí al Rosselló, als comtats en general, destacats el 1659, que aquest Rosselló, aquesta nova província de Rosselló dins del Regne de França, mostrà una fidelitat que podríem qüestionar, és veritat, una fidelitat als Borbons i a Lluís XIV, malgrat la recent annexió. D'altra banda, la Vall d'Aran, el racó nord-occidental de Catalunya, és per això que dic des dels nords, hi ha més d'un nord, el racó nord-occidental de Catalunya, tot i la seva situació geopolítica particular, ofereix el cas d'una terra inclosa dins de Catalunya que no va triar exactament la mateixa opció que el Principat, retrobant la divisió que va conèixer també durant la Guerra dels Segadors. Una de les conseqüències de la qual de la Guerra dels Segadors per la Vall d'Aran fou precisament un canvi de pràctiques institucionals sense canvi institucional. D'aquest punt de vista, el que passa durant la Guerra de Successió a la Vall d'Aran és un resultat d'aquestes evolucions de la segona meitat del segle XVII. A més, les similituds que podríem remarcar entre la història de la Vall d'Aran i la de Rosselló, dels comtats en general, al segle XVI i XVII, degudes ben segur a la posició, a la situació fronterera nord-pirinenca d'aquestes terres dels nords catalans, i també similituds degudes al paper de bastió de la monarquia hispànica que jugaren aquestes terres, troben amb la Guerra de Successió i la malaurada desfeta catalana del 1714 una altra característica comuna. Són unes Catalunyes, és per això que parlo en plural de Catalunyes, unes Catalunyes sense noves plantes. És un dels aspectes que voldria qüestionar. Podria semblar marginal respecte al tema del Congrés, però en aquesta conferència inaugural d'aquest important Congrés sobre Catalunya i els Països Catalans durant i després de la Guerra de Successió, voldria donar una visió septentrional de la guerra, dels esdeveniments i de les seves conseqüències. Quan dic septentrional, vull dir una visió, doncs, des del nord, o més ben dit, des dels nords, des de les terres catalanes i pirinenques, fins i tot algunes vegades les terres occitanes, des d'aquestes perifèries que no foren ni no són potser al centre de les atencions, ni potser al cor de la guerra, encara que se'n podria discutir, però que permeten tenir una perspectiva una mica diferent i que, al meu parer, permeten entendre el que passà
després, durant el segle XVIII, és a dir, una certa desvinculació entre territoris que fins ara havien tingut contactes estrets. És una mica d'això que tractarem en aquesta conferència, de tot això que pot i podrà semblar al cap i a la fi desvinculat i potser incoherent. N'estic plenament conscient. La meva voluntat aquesta tarda serà només explicar ràpidament com van passar les coses a dos territoris diferents, però que tenen característiques que els assemblen. Forma part del nord dels Pirineus, de l'altre costat dels Pirineus, i tenir un vincle polític per l'un, és a dir, la Vall d'Aran, un vincle nacional per l'altre, és a dir, els comtats del nord, tenir aquests vincles doncs, amb el Principat de Catalunya. Així ens podrem interrogar sobre la realitat d'aquests vincles, però també, encara que de manera molt superficial, recordar aquestes terres perifèriques que varen jugar un paper destacat dins la història de Catalunya. Primer de tot, dibuixarem les grans línies de les actuacions lligades a la Guerra de Successió. Després veurem com aquestes terres van quedar fora de les noves plantes i, finalment, intentaré indicar com els esdeveniments bèl·lics i polítics de la zona pirinenca van configurar el segle XVIII. Però, abans d'anar més lluny, voldria demanar la vostra doble indulgència. Fins i tot demanar-vos disculpes, primer pel contingut indigent, crec, del que sentireu, i segon, per la qualitat del meu català, que ja heu sentit, llengua que estimo molt, que parlo molt malament, amb molt de plaer, però que encara no he pas acabat d'aprendre, com que no soc català. Doncs comencem pel context general al nord pirinenc i al nord català i a la Vall d'Aran durant aquesta guerra de successió d'Espanya. A la Vall d'Aran, des del començament, el governador, que era també el baró de l'Es, a la Vall d'Aran només hi havia un senyor, una senyoria al nord de la Vall d'Aran, que era el baró de l'Es. I aquest baró era també governador reial i militar de la Vall d'Aran i restà fidel a Felip d'Anjou. Sembla que sigui a partir del Pallars, el Pallars veí, que els partidaris de l'arxiduc hagin fet la propaganda per llur camp i van obtenir l'adhesió de consellers aranesos, del Consell General, i cònsols de pobles, de llocs de la Vall d'Aran, mentre que una fracció d'aranesos continuà a seguir el Borbó. Doncs, mentrestant, a l'octubre del 1705, Benasc havia caigut a les mans de Carles III i els austriacistes controlaven doncs, una part important de les muntanyes catalanes. La guarnició francesa, soldats francesos, continuava ocupant la fortalesa de Castelleu, que és la fortalesa de la Vall d'Aran, a la Vall d'Aran, residència del governador. El 22 de setembre del 1706, un grup d'aranesos atacà la guarnició francesa i prengué el castell. Els soldats borbònics presoners foren conduïts a Barcelona i el baró de l'Es, que era el governador de la Vall d'Aran, José Alberto Cau de Venós, fou arrestat i afusellat, esdevenint així màrtir de la causa borbònica. Cal dir que la família dels barons de l'Es era una de les més partidàries de Felip V. Com que no podien quedar-se a la Vall d'Aran ni a Catalunya, es refugiaren a França i obtingueren la llicència per recuperar la fortalesa aranesa. Fins al 1711, els francesos intentaren d'isolar la Vall d'Aran, d'asfixiar-la econòmicament perquè es rendís. Cal dir també que per l'Aran, com per Benasc, o per Pirineus potser en general, passaven de contraband grans bèsties, moltons, cavalls, muls, que bastaven les tropes de l'arxiduc, tot això amb l'ajut
actiu dels taulers, duaners, taulers, oficials francesos i també el vistiplau dels habitants que aquest comerç entre cometes, era contraband, amb l'enemic entre cometes també, no molestaven gens, ans al contrari, ja que tenien aquesta gent de les muntanyes el privilegi de comerciar fins i tot en temps de guerra i doncs fins i tot amb els enemics entre cometes. Les valls de Benasc i d'Aran eren les bases d'expedicions, d'incursions, de ràtzies efectuades per les tropes del comte de Taf i els miquelets de l'arxiduc als pobles situats de l'altre costat de la frontera política al Regne de França, que són els pobles més aviat del Comenge i del Cuserans, una part potser també del país del comtat de Foix. Així, el setembre del 1711, la vila de Luixó, Banyeres de Luixó, de l'altre costat de la frontera, el Comenge, i quatre o sis pobles, els documents parlen algunes vegades quatre pobles, algunes vegades sis pobles, del voltant doncs, d'aquesta vila de Luixó, Luixó, Banyeres de Luixó, foren saquejats i incendiats per aquestes tropes i aquests miquelets. A la vila de Luixó les destruccions foren avaluades a més de 300.000 lliures franceses, que és una suma important, i a més de la ràtzia de 1.200 caps de bestiar que foren robats. Doncs. Totes aquestes incursions, que recorden les del final del segle XVI, durant les guerres de religió, és la mateixa cosa però no és la mateixa guerra, són un argument més perquè els militars francesos intentin reduir les valls d'on procedien. El 17 de setembre del 1711, el castell de Benasc fou pres als Àustria i el 9 d'octubre el de Castelldeu, a la Vall d'Aran, doncs, caigué a les mans del marquès d'Arpajon. I aquest Arpajon imposar pagaments importants als aranesos, imposicions importants. El seu pas per la vall d'Aran, quedà a les memòries de tal manera que el seu nom, el nom d'Arpajon, el marquès d'Arpajon, esdevingué símbol de crueltat. Podríem escoltar, jo no cantaré, però podríem escoltar un tros d'una cançó que posa a l'escenari Arpajon a la vall d'Aran. És un tros de cançó que feia una cançó que encara es trobava al segle XIX a la Vall d'Aran, que diu així, un tros simplement: tu també, parla del Pajon, tu també com aquells has vingut de mala casta, vas te puix, Arpajon, no ocasiones més desastres, i t'asseguram nosaltres que si vens altra vegada te previndrem tal posada que posat dins no t'escaparàs. Les esglésies has robat, despoliat els capellans, has dat mort als cristians, ningú sexus has respectat, moltes cases has cremat i has posat aquesta vall, la vall d'Aran, en tribulació i treball i en miserable estat. Cosa record popular del pas del marquès d'Arpajon per la vall d'Aran, doncs, que queda amb les seves tropes franceses aquí, en fi, borbòniques, a la vall d'Aran. Doncs la vall entrada en la seva òrbita o tornada a la seva òrbita, Filip V nomenà un nou governador, el jove baró de Les, fill del precedent baró de Les, governador afusiliat pels austracistes. Jurà aquest baró de Les el càrrec el 12 d'abril del 1712. En 1713 el rei Filip V doncs, acordà una amnistia general a la vall d'Aran. La guerra de successió a la Vall d'Aran reactivà les velles oposicions entre Baix i Alt Aran. La Vall d'Aran és dividida en tres zones, en fi, el Baix, el Mig Aran i l'Alt Aran. Podem dir dues zones principals, el Baix Aran amb Bossòst i Les i l'Alt Aran amb Salardú a l'altra part. I sempre durant la guerra dels Segadors hi va haver una guerra interna a la Vall d'Aran entre l'Alt Aran més català, en fi, més català
sí, a prop dels catalans i la Generalitat durant la guerra, parlo del segle II, i el baixaran verdaderament més del costat castellà. I aquí és una mica la mateixa cosa, l'alteran més del costat català i els altres més del costat doncs, franco-castellà. Doncs la guerra de successió d'Espanya, si a la Vall d'Aran, reactiva les velles oposicions entre Baix i Alt Aran, oposicions que existeixen encara, les mateixes doncs, que va haver-hi durant la guerra dels segadors. La ruptura entre les dues zones hi era profunda i es va aprofundir encara més a partir del 1652, torno a la guerra dels segadors, quan els castellans victoriosos, que tornen a prendre també la Vall d'Aran en aquell moment, instal·laren un aranès, per primera vegada, un aranès al càrrec de governador, que aranès era, es deia Rafael Subirà, fou el primer aranès governador de la història, abans eren catalans fins al segle XVII, la primera part del XVII era un català, després un aragonès, i a partir del 1652, doncs, el primer aranès governador de la història que conservà 30 anys un càrrec triennal. Doncs a partir del 1652. I una cosa semblant passà amb el baró de Les a partir del 1712. Normalment el càrrec és encara triennal. Doncs ara, després d'aquesta presentació molt ràpida de la Vall d'Aran, doncs passem a Rosselló, una presentació molt ràpida també per arribar al cor de la cosa, és a dir, les noves unes Catalunyes sense noves plantes. Doncs Joaquim Albareda, Mònica Ferrer, Sebastià Fajal, que és un jove historiador que va estudiar rossellonès, que va estudiar la guerra successió a Rosselló. Més recentment també, que és aquí, Adrià Casas, a la seva tesi, van evocar també, en part almenys, la qüestió rossellonesa a la guerra successió d'Espanya, sobre la qual segurament encara quedaria molt per fer. La proximitat cronològica de l'annexió del 1659 feia por a les autoritats franceses i més generalment borbòniques. La pregunta era si el Rosselló triava el partit de l'Arxiduc. I sobretot ben segur a partir de la tardor del 1705, quan Carles d'Habsburg havia pres Barcelona o era Barcelona. Potser aquesta por no era pas sense justificar completament, ja que el setembre i a l'octubre del 1705 ja foren jutjats a Perpinyà com a presumptes austriacistes, un Antoni Soler i un Francesc Curtià. Els acusaven d'haver retribuït Miquelets per lluitar contra el Borbó, a més d'haver pagat habitants del Conflent perquè s'incorporessin al partit de l'Arxiduc. Les autoritats franceses temien, doncs, també que la fortalesa de Montluís, que vigilava el pas entre Conflent i Cerdanya, i aquesta Cerdanya molt oberta a partir del Principat, és una porta d'entrada cap als comtats del nord, finalment, i també aquesta fortalesa de Montluís, que controlava gairebé tota Cerdanya, doncs temien les autoritats franceses que tota aquesta zona caigués en mans enemigues. De la mateixa manera, els feia por que s'apoderessin del castell de Salses, que ell, precisament, la caiguda de Salses, obriria al nord, totalment al nord dels comtats, obriria les portes del Llenguadoc als austriacistes. Segons les correspondències dels militars francesos, semblaria que aquests creguessin verdaderament que els catalans del nord passarien a ser suport dels Àustria. Potser també això és un indici de la desconfiança que tenien els francesos, les autoritats franceses, envers els catalans del nord, els catalans, simplement. Segurament aquests dubtes resultaven també de les actuacions dels miquelets catalans que passaven la ral·li a la frontera,
entre les dues monarquies i cap a la monarquia francesa per robar i que podien, a més, reclutar partidaris de l'arxiduc a l'Alta Cerdanya. Davant d'aquestes amenaces, els francesos van convocar les milícies perpinyanenques i altres tropes per a protegir els pobles de la frontera. Aquesta presència militar permeté que els rossellonesos no passessin al camp dels Àustria. Ho explicava molt bé el lloctenent general dels exèrcits francesos a Rosselló, que es deia Quinson, quan deia que aquesta actitud de fidelitat als Borbons, aquesta actitud de rossellonesos de fidelitat als Borbons, n'est pas la conséquence de leur bon vouloir, mais la crainte du châtiment qui les menace. No és pas la conseqüència de llur voluntat, sinó la conseqüència de la por de ser castigats. Tanmateix, segons alguns testimoniatges, els Àustria conservaren suports fins i tot a la vila de Perpinyà. El procés dut a terme pel Consell Sobirà entre maig i octubre del 1706 contra un tal Jacint Mestres, procurador del mateix Consell Sobirà, indicaria com alguns rossellonesos restarien ligats a la causa catalana. A aquest Mestres se l'acusaven d'haver-se oposat a la redacció dels actes públics en francès, d'haver mal parlat dels militars francesos, de ser a favor de Carles III, i a més, doncs, el seu cas exemplifica que quedava un fons, un rerefons potser antifrancès, bastant profund a Rosselló, el que les paraules d'odi de Mestre envers els francesos il·lustrava perfectament i apastadament. La temor que tenien les autoritats franceses de l'actuació dels catalans els feien fins i tot desconfiar dels refugiats filipistes a Rosselló, que podien ser nombrosos aquests refugiats filipistes. Però en realitat no sembla que hi hagués hagut a Rosselló un verdader sentiment totalment austriacista, més enllà del que temien les autoritats franceses i més enllà d'aquests casos, però és un tema que encara quedaria, crec, per estudiar. A més, les actuacions dels miquelets a la frontera i a totes les fronteres i una guerra que no parava van afavorir potser l'aproximació dels rossellonesos als Borbons. No puc i no podem, ben entès, ara entrar en el detall de les operacions militars a Rosselló i a la Cerdanya o a partir dels comtats de Rosselló i Cerdanya cap al Principat de Catalunya. Diguem solament que Rosselló de la Guerra Successió es va convertir també en magatzem pels exèrcits borbònics amb una forta presència militar, però que d'això els comtats ja en tenia el costum des de fa segles. Doncs, finalment, pocs canvis respecte a les guerres precedents. Doncs ara, dibuixat molt ràpidament aquest panorama, aquest paisatge, passaré a la segona part, que són sobre les institucions i la pregunta, són les institucions preservades a la Vall d'Aran i a Rosselló, que són Catalunya sense les noves plantes. I doncs, primer, la Vall d'Aran. El decret de nova planta del 16 de gener del 1716, que reorganitza Catalunya i la divideix en 12 corregiments, ignora la Vall d'Aran. La nova planta no s'aplica a la Vall d'Aran. A la primavera del 1716, el governador Baró de l'Es envia un memorial al rei demanant-li que l'Aran no sigui incorporat a cap corregiment. A l'estiu, alguns aranesos que volien escapar al poder del Baró de l'Es i del governador escriuen al Consell de Castella demanant, al contrari, la incorporació de la Vall d'Aran al territori del nou corregiment de Talarn. Aquesta demanda tenia dos objectius, la demanda de ser incorporats al corregiment de Talarn. Dos objectius. Sostreure's de la influència del baró governador, donant el poder a un corregidor
molt alineat o alineat i doncs tenir més autonomia. En efecte, si la vall fos inclusa dins el corregiment de Talarn, la vall tindria molt més llibertat i llibertats en raó de les dificultats de transport i de desplaçament entre el Pallars i l'Aran, sobretot a l'hivern. I cal imaginar-se tot això, cal imaginar el segle XVIII. No hi havia tota aquesta carreteres i tot això. Consultada, doncs, l'Audiència Reial de Barcelona s'oposa a aquesta pretensió i el Consell de Castella accepta que l'Aran conservi el seu règim especial i que no sigui, és a dir, el seu Consell General, i que no sigui incorporat a cap corregiment. Si la vall s'individualitza fora de la xarxa dels corregiments catalans i s'hi conserva les seves institucions, l'estudi de la genealogia dels barons de l'Es, que són governadors en aquell moment, ensenya que aquests tenien i controlaven familiarment ells i, doncs, i la seva família una gran part de la xarxa local dels poders, poder reial, també el poder eclesiàstic, que la Vall d'Aran depenia del bisbat de Comenge, i doncs ho controlaven tot. En realitat, les institucions araneses, en particular el Consell General, foren reformades ja, però per les ordinacions de Felip III el 1616, un segle abans a la nova planta de Catalunya. Entre les coses que foren modificades, esmentem la creació precisament del càrrec de síndic de la vall el 1616 per presidir el Consell General, ell mateix, el Consell General, reorganitzat amb 6 consellers i 6 lloctenents de consellers, sigui 13 membres. Abans tothom gairebé podia participar al Consell General. A partir del 1716 hi va haver el sistema de la insaculació que va ser introduït a la Vall d'Aran per designar precisament 6 consellers i 6 lloctenents de conseller i un president, que són 16 membres del Consell General de la Vall d'Aran, com encara avui. A més, doncs, això pel segle XVII, poc de temps després de la reconquesta de la Vall d'Aran, i torno a la Guerra de Successió pels borbònics, és el baró de l'Es, ell mateix, qui convoca el Consell General quan normalment les ordinacions de 1616 indicaven clarament que era el síndic, és a dir, el president del Consell General, que convocava ell mateix aquest Consell General. Més encara, a partir del 1726, els governadors successius, a partir del segle entrant en el segle XVIII, després els barons de l'Est van abandonar el càrrec i van abandonar a poc també la Vall d'Aran. Els governadors eren militars no vinculats ni a Catalunya ni a Aragó. I doncs, a partir del 1726, els governadors successius presidiran el Consell General de la Vall d'Aran, una mica com si la vall hagués esdevingut un corregiment presidint per un corregidor, però un corregiment sense tenir-ne el nom, i doncs, és una pregunta, un canvi sense canvis. El Rosselló ben segur és una Catalunya sense nova planta. Ho podria dir de manera, les terres catalanes del nord no conegueren la nova planta. I doncs ben segur el decret de 1716 que va reorganitzar el Principat de Catalunya no s'aplicà a la província de Rosselló annexionada per França arran del Tractat dels Pirineus. Però l'annexió de 1659, ella mateixa, no constituí, és una pregunta també, no constituí una mena de nova planta sense tenir-ne el nom. Què diríem de la creació del Consell Sobirà de Justícia, que podríem dir que és una mena, finalment, d'audiència real? Què podríem dir de la introducció també de la imposició sobre la sal, la gavella de la sal, de la implantació d'un intendent?
per donar aquí només alguns exemples emblemàtics dels canvis institucionals. L'article 4 del Decret de Nova Planta de Catalunya del 1716 deia: «Les causes de la Real Audiència se substanciaran en llengua castellana». O sigui, l'espanyol esdevé la llengua de la justícia, és això. El Rosselló, una vegada més precursor, potser capdavanter, experimentar una mesura similar amb l'edicte de Lluís XIV del 2 d'abril del 1700, 16 anys abans, on el rei Borbó, Lluís XIV, explicava, ho citaré una mica en francès, demano disculpes per això, però el text és en francès, com que és un text que diu que no podem utilitzar el català, doncs en francès. Depuis plus de 40 ans que nous possédons en pleine souveraineté les comtés et vigueries de Roussillon et Conflans qui nous ont été cédés avec une partie du comté de Cerdagne par le traité de paix des Pyrénées, les procédures des justices subalternes des dix pays, les délibérations des magistrats des villes, les actes des notaires et autres actes publics ont continué à y être couchés en langue catalane. Això diu Lluís XIV, que finalment fa més de 40 anys que posseix totalment els comtats de Rosselló, Conflent i Cerdanya, i part de Cerdanya, diu, però el català s'utilitza encara com a llengua normal de l'escrit, de la justícia, de l'administració, etc. Per un usatge que l'habitud sol autoritza. Això és el costum. Mais comme outre que cet usage répugne, és un ús molt repugnant, no sé si es diu així, et en quelque sorte contraire à notre autorité, és un ús, el català, que és contrari a l'autoritat del rei, diu, i a l'honor de la nació francesa, i a l'honor de la nació francesa, i même à l'inclinaison des habitants des dix pays, nous avons jugé qu'il était à propos d'ordonner qu'à l'avenir, toutes les procédures et les actes publics qui se feront dans les dix pays seront couchés en langue française. És a dir, que a partir d'aquest 2 d'abril del 1700, com diu el rei Lluís XIV, tots els textos jurídics, públics, els actes de notaris i tot això, es faran als comtats de Rosselló i Cerdanya en llengua francesa. I no defendon, etcètera, etcètera, és a dir, prohibim als advocats, procuradors, etcètera, escribans, notaris i altres d'utilitzar la llengua catalana i prohibim als jutges i magistrats, etcètera, etcètera. Doncs és la prohibició del català com a llengua de la justícia i de l'escrit jurídic. Seria una anticipació del que el seu net Felip V imposarà una mica més tard al Principat. Com és ben sabut, el règim municipal dels consolats catalans fou suprimit, crec, per la nova planta també, per substituir-lo, substituir-hi un règim de tipus potser més o menys castellà. A Rosselló, en canvi, normalment, malgrat l'annexió, la insaculació dels càrrecs municipals i el règim dels consolats es mantingué fins a la Revolució Francesa, i doncs ens podríem preguntar si el sistema català fou vigent més de temps a la Catalunya del Nord. Doncs sí, l'annexió del 1659 no qüestionà teòricament les institucions municipals rosselloneses, però no podem pas aturar-nos a aquelles aparences, ja que la realitat fou prou totalment diferent. Molt poc de temps després del Tractat dels Pirineus, Lluís XIV feu presidir el Consell General de Perpinyà pel seu representant i cada vegada més la monarquia anava controlant els noms dels insaculats, limitar la creació de burgesos honrats, que són els ciutadans honrats com a Barcelona, reservar la insaculació als seus súbdits, excloent-ne els dits espanyols de la insaculació. La creació dels oficis venals de maire, és a dir, d'alcaldes, el 1692,
per tal de substituir o marginar els cònsols fou també una etapa important de transformació de les municipalitats. Al segle XVIII, les viles rossilloneses, i Perpinyà en especial, van viure a ritme de la caòtica i contradictòria política municipal de la monarquia francesa, és a dir, la introducció seguida pocs anys després de la supressió, abans una nova creació i després una altra supressió, seguida d'una altra creació, una altra supressió, etc., etc., dels càrrecs municipals benals. No podem entrar aquí en els detalls de totes les mesures, però els canvis van ser bastant nombrosos. Va haver canvis a 1692, 1714, 1722, 24, 33, 37, 64, 66, 1768, 78. A més, les finances municipals foren submeses a la monarquia per l'intermediari i l'intendent, i a partir del 1766 aquest, l'intendent, elaborava ell mateix el pressupost de Perpinyà que els cònsuls o els càrrecs municipals benals havien d'aplicar sense cap llibertat. Al moment de l'annexió del 1659, Lluís XIV havia promès que respectaria els privilegis rossellonesos, entre ells el dret català, encara que de manera una mica fosca. Però, per edicte reial de 1679, l'ensenyament del dret francès fou introduït a la Universitat de Perpinyà. A més, aquest dret s'ensenyava en francès, el que feia que el seu professor de dret francès també era un professor de llengua francesa. I això fou aconseguit abans dels decrets de Nova Planta i de la creació de la Universitat de Cervera per tornar a Cervera. També en l'àmbit de la justícia, un estudi molt recent, que és un estudi del 2013, ensenya com Lluís XIV va conservar el sistema català de dominació triennal dels jutges reials, a tot arreu, al Rosselló i a la Cerdanya. Però, malgrat una estabilitat aparent, l'evolució fou molt diferent, ja que a poc els jutges van trobar mitjans propis, en particular un que se'n deia la survivance, crec que en català existeix, no sóc historiador del dret, la futura, em sembla que he trobat això, van trobar aquest mitjà per transformar un càrrec triennal en càrrec hereditari, fent desaparèixer finalment tots els triennis. Normalment quedaven els triennis, però com que van trobar aquesta survivança, que es deia, podia ser un càrrec hereditari, en fi, que es transmetia. I d'aquesta manera, per exemple, és un cas emblemàtic, és prou conegut perquè és una família que va tenir un paper important, a la Cerdanya, la família Sicard va acaparar a partir del 1700 el càrrec de veguer de Cerdanya durant tot el segle XVIII. I tot això sense canvi institucional o canvi legal, simplement utilitzant un mitjà que permetia el dret francès, finalment. Finalment, sense Nova Planta, el camí seguit a la Catalunya del Nord no era gaire diferent del de la resta de Catalunya, amb, malgrat tot, una diferència essencial i fonamental, és a dir, que entre les dues parts de Catalunya els vincles i les solidaritats institucionals amb el Principat s'havien esgradat, com havia passat a la resta també de la part nord de Catalunya, per exemple, entre l'Aran i el Comenge, per exemple, o fins i tot entre les dues Cerdanyes. I doncs, per acabar, en fi, arribar a la tercera part, volia parlar de les conseqüències de la guerra i de la pau, de la guerra de successió d'Espanya i de la pau que segueix, sobre les relacions transpirinenques a les terres nord de Catalunya, i donaré unes fites d'una evolució general. La guerra de successió d'Espanya va tenir doncs conseqüències durables sobre les relacions a les fronteres nord de Catalunya, car va introduir canvis importants pel que fa al respecte dels privilegis de les poblacions locals. El juliol
de 1703, l'administració reial francesa volia prohibir el comerç dels blats de Gascunya cap a la Vall d'Aran, però a la Vall d'Aran, doncs, que necessitava aquells grans, perquè és la seva manera d'alimentar-se, grans i vins venien de Gascunya. Doncs, però el pas comercial fou, malgrat tot, mantingut obert gràcies a la intervenció de l'intendent de Montalbà que gestionava aquesta zona, l'intendent Legendre, que ja alguns coneixen. Aquest administrador, molt coneixedor de la realitat de les muntanyes al Comenge, al Cosarans, al comtat de Foix, és a dir, són totes les muntanyes, les zones del nord dels Pirineus, a la frontera de Catalunya. Doncs aquest administrador sabia que el comerç era una activitat econòmica molt important pels fronterers que en vivien. Així, els habitants podien quedar-se a les muntanyes assegurant la defensa de la zona i, al mateix temps, el que guanyaven gràcies al comerç i al comerç transfronterer els permetia pagar els impostos a una monarquia, la monarquia francesa en aquest cas, que necessitava. Però, d'altra banda, el perill era que els aranesos subministressin els exèrcits de l'arxiduc amb muls que compraven a les fires nord-pirinenques, en especial a les fires de Sant Simón i Sant Judes del 26 d'octubre a l'Uixó, i la fira de Sant Martí de l'11 de novembre, doncs, de l'altra localitat a la frontera de la Vall d'Aran, que és Sant Beat. En 1708, l'intendent, aquí l'intendent Legendre, va tornar a prohibir el comerç transfronterer, però apropant-se la data de la fira de l'Uixó, a l'octubre del 1709, que és la fira de Sant Simó i Sant Judes, acceptar que es tornés a obrir per raons i en raó dels interessos econòmics de les poblacions locals. La guerra de successió posa de manifest la feblesa dels tractats i privilegis que regien les relacions comercials transpirinenques i més enllà les relacions que podríem dir polítiques entre les valls que es donaven les valls, fins i tot el poder d'ajornar les guerres monàrquiques que no reconeixien. El context d'una guerra durant la qual els Borbons tenien els trons de França i d'Espanya, mentre que el Principat de Catalunya havia apostat per les Àustries, no el feia favorable al context al respecte dels privilegis de les poblacions pirinenques. No gens menys, el comerç no era pas totalment romput en 1709 i 1710, per exemple, quan la gent del comtat de Foix va vendre 18.000 moltons als espanyols, entre cometes, els documents parlen d'espanyols, a través de la Vall d'Aran. Tampoc l'any 1710 la guerra no va impedir que els aranesos i catalans anessin a les fires de Sant Beat, Sant Guirons, l'Uixó, que són fires doncs, de Comenge i de Cosarans. Així també el 1710 un filipista denunciava que la vila de Sant Beat, a la frontera de la Vall d'Aran, fos la plataforma d'abastament de les tropes de l'arxiduc i en gener del 1711 l'intendent francès feu detenir un mercader de Sant Beat, d'aquesta vila, que feia comerç de bestiar amb les tropes de l'arxiduc en nom d'una xarxa més àmplia on hi havia també banquers de Tolosa, o Llenguadoc, mercaders aranesos i del Comenge. Al març del 1711 l'intendent havia demanat que es prohibís el comerç no sols amb els aranesos, sinó també amb els benesquesos i tots els altres súbdits rebels, deia. La decisió s'amplificava amb la posta de soldats destinats a verificar l'aplicació d'aquesta decisió. Podem considerar que la utilització d'aquesta arma econòmica fou eficaç, ja que uns sis, set mesos després, Benàs primer, el 16 de setembre, i la Vall d'Aran, 12 d'octubre del 1711, queien en mans dels Borbons. Però ens podem preguntar si tornar normal
la situació després de la pau de 1713 i després del 1714. Al meu parer, la guerra de successió d'Espanya va introduir un canvi important a les relacions al nord de Catalunya. Continuant un moviment iniciat durant les guerres de la segona meitat del segle XVII, va permetre a la guerra de successió d'Espanya un millor coneixement i doncs un millor control dels territoris fronterers per part dels militars, dels administradors i, a través d'aquests, dels estats, i una millor definició, un millor control de la frontera política fins a formar una frontera línia. La cartografia militar va traduir aquests canvis i els va accelerar. Les suspensions dels privilegis comercials de les valls pirinenques, feta pels estats o els administradors de l'estat, la introducció, sigui on sigui, al nord o al sud, de nous drets sobre el tràfic de mercaderies, assenyalen que la intromissió dels poders monàrquics es feia cada vegada més forta. Les habituds preses durant la guerra deixaran rastres. Per exemple, l'any 1740, el rei de França encara no havia confirmat els privilegis duaners dels aranesos, cosa que els obligà als aranesos a pagar drets de comerç més elevats, contraris a aquests privilegis reconeguts normalment des de fa segles. Uns anys més tard, quan encara el rei francès no els havia reconegut els privilegis, els cònsuls de la vila de Sant Beat, on anaven a comprar per menjar els aranesos, aquests cònsuls crearen una nova imposició, un puntatge, que és un atac més contra els antics privilegis aranesos. I ens podríem preguntar precisament per què aquests comengesos de Comenge de Sant Beat, com més a l'oest també els bearnesos de la vall d'Ossau amb els aragonesos, imposaren nous drets que dificultaven el comerç a les respectives zones. S'ha de dir que, tot i que al segle XVIII el comerç transpirinenc quedava segurament important, ja no representava una necessitat vital i a poc els nord-pirinencs, la gent dels nord dels Pirineus, doncs al Regne de França, es van girar cap a la plana i al mercat interior francès. De l'altra banda, el cas aranès ensenya bé l'evolució general, com ho va demostrar Maria Àngel Sanyelí, precisament que va fer la tesi a Barcelona sobre la Vall d'Aran, que explica que mentre que al segle XVII els grans per menjar, els grans procedien del nord, a la Vall d'Aran, al segle XVIII procedien del sud, i el fenomen s'accentuarà encara al segle XIX i encara més al segle XX. El Pirineu Nord, el segle XVIII, fou un segle de construccions de carreteres noves que van modificar totalment les condicions de circulació dels homes i de les mercaderies, doncs que van modificar les condicions del comerç. Amb la intenció de desenclavar les valls per part de les autoritats monàrquiques franceses, aquesta nova xarxa de carreteres va orientar els intercanvis comercials de tota la part nord dels Pirineus, és a dir, la part nord, la part dels Pirineus súbdita del rei de França, va orientar els intercanvis comercials cap al mercat francès. A més, cal tenir en compte els efectes del proteccionisme espanyol, que tendia a la modernització de la producció interior i al desenvolupament del mercat interior. De la mateixa manera, les relacions comercials s'orientaven cap a les planes i a les grans ciutats, desvinculant les valls les unes de les altres. Mentre que durant el segle XVI i XVII les valls pirinenques tenien moltes ganes de renovar els tractats, els privilegis i els tractats que les unien, al segle XVIII tots els casos que van ser estudiats ensenyen que els vells tractats han caigut en desús
i que els vincles entre els dos vessants dels Pirineus i de la frontera política en realitat s'han a poc afluixat. És veritat que el context va canviar radicalment, però la pregunta és si va fer oblidar aquest context de pau del segle XVIII, finalment, l'absència d'aquest context de pau, si va fer oblidar les antigues obligacions que tenien les valls de cada costat dels Pirineus, és a dir, l'obligació d'anar a renovar, per exemple, cada any els privilegis. Malgrat tot, hauríem pogut pensar que la pau hagués facilitat les relacions transpirinenques. Ans al contrari, les antigues solidaritats disminuïen cada vegada més al segle XVIII. Hem parlat molt de les valls pirinenques, però s'observa la mateixa cosa entre el Rosselló i el Principat. Com ho va escriure l'historiador rossellonès Ramon Sala, la guerra de successió radicalitzà les opinions que els uns al nord tenien dels altres, al sud, per exemple. Per exemple, les tropes imperials del Principat foren presentades per les autoritats militars franceses de Rosselló cap a la població rossellonesa com a còlies de lladres i robadors que, a més, només entrava ben segur a Rosselló per robar els habitants. I la presència d'aquestes tropes no eren pas benvinguda ben segur. La frontera donà una imatge molt negativa des de Rosselló dels veïns del Principat. La guerra que tornà als Pirineus entre 1718 i 1721, afegint-hi la pesta de Marsella de 1720-1721, que necessita la instal·lació d'un cordó sanitari sobre tota la frontera política dels dos regnes, jugaren també un paper en aquest sentit. Els catalans del Principat, que es refugiaren a Rosselló en 1720, no foren gens ben acceptats. Segons Ramon Sala, us cito Ramon Sala, el patriotisme local i la frontera creen un fossat entre les dues Catalunyes, que ara les dues parts de Catalunya tindran destinades diferents, fins i tot divergent amb dues parts, malgrat tot sota els Borbons. Si la frontera ja no és una frontera de guerra al segle XVIII, esdevé del tot mental. I com ho diu Sebastià Fajal, que és un jove historiador que va estudiar la guerra de successió a Rosselló, el cito també, podem considerar la guerra de successió com una mena, diu, d'accelerador d'integració perquè obliga les poblacions nord-catalanes a triar. I arribo aquí a la conclusió i acabaré amb això, doncs. 1659-1714, Tractat dels Pirineus, nova planta, centralització, absolutisme, capità general, governador, intendents, consell sobirà, reial audiència, règim municipal, corregiments, província de Rosselló, construcció de fortificacions, militarització també potser, etc, etc. Finalment, són tantes les diferències entre el nord i el sud de Catalunya al segle XVIII. És 1714, el començament d'una època nova o el resultat d'un procés? És la causa o la conseqüència de canvis? La conseqüència d'una evolució de llarga durada, però també el començament d'un temps diferent. De l'altre costat de la frontera de les Alberes i dels Pirineus, del costat nord, aquest procés no havia pas començat abans. No fou, d'una certa manera, a Rosselló el terreny d'experimentació català del que passarà després a tot Catalunya? En aquest sentit, sabien els exiliats catalans francòfils, ho poso francòfils entre cometes, refugiats de Rosselló el 1659, i abans del 1659, molt abans, segurament catalanistes, entre cometes, aquests refugiats a Rosselló després de la guerra dels segadors,
catalanistes si aquest mot significa o significava alguna cosa a l'època. Sabia, doncs, aquests exiliats catalans francòfils a Rosselló que llur antihispanisme i llur voluntat de veure una Catalunya sense Espanya, però a l'empara de França, per reprendre el títol d'un llibre d'Òscar Jané que es presenta aquí, sabien aquests refugiats, doncs, que també els faria còmplices, si no factors i actors, de la francesització. Ramon Trobat i Vinyes, nascut a Barcelona, exiliat a Perpinyà, president del Consell Sobirà de Rosselló, intendent de la nova província, de la província de Rosselló, feu el primer discurs en francès al Consell Sobirà el 1676, abans del 1700. Com a anunciació de l'edicte de prohibició del català del 1700, a la Vall d'Aran cap de nova planta tampoc, teòricament, i tanmateix l'evolució dels poders indica uns canvis radicals a partir del final de la guerra i durant el segle XVIII. Les llavors d'aquests canvis foren sembrades durant la Guerra dels Segadors, més concretament al moment de la victòria castellana del 1652, quan Felip IV hi recompensà a la Vall d'Aran els seus més fidels suports, és a dir, els més procastellans. Finalment, no conegueren aquests territoris del nord llur nova planta, entre cometes la nova planta. En tot cas, sembla clar que la guerra de successió d'Espanya i la desfeta catalana del 1714 canviaren radicalment la situació als Pirineus. Moltes gràcies. Moltes gràcies per aquesta conferència. No tingueu cap mena de recança pel vostre català, que és perfecte. I moltes gràcies per haver-nos obert els ulls a una deconstrucció nacional que s'avançà uns quants anys al Principat, però que fou tan dura i tan repressora com la nostra. Bé, penso que amb això cloem l'acte d'avui. Els recomano que assisteixi naturalment a les altres sessions, que esperem que siguin també molt interessants. Moltes gràcies.